Garrotxa, és que són les Garrotxes d'Empordà, que és una mica això, la zona entre la Plana i la Garrotxa. Llavors, clar, estem a 250 metres sobre el nivell del mar i tenim el doble de pliometria que tenen allà a la Plana. Que maco, aquest paisatge, m'encanta. Sí? Parlar diria que tenen una empresa que